Com és que hi ha enterrat tot un president de la Generalitat a Sant Pere de Llans? La presidència de la Generalitat medieval corresponia als diputats que, per raó del seu rang, tenien preeminència protocolària damunt dels altres diputats. Fet que, amb freqüència, els dugué a presidir els actes i encapçalar els documents de la Diputació del General. Per aquesta causa, es tractava sempre de diputats del braç eclesiàstic. La Diputació del General de Catalunya, coneguda també com a Generalitat a partir del segle XVI, es configurà de mica en mica entre l'acord de Cervera de 1359 i 1714, en què fou abolida, com la principal institució de govern del Principat. Estava constituïda per tres diputats, l'eclesiàstic, el militar i el reial, i tres oïdors de comptes elegits per un període de 3 anys. El diputat eclesiàstic, per la seva preeminència protocolària, damunt dels altres, ostentava la presidència de la institució. Entre els diputats eclesiàstics, presidents de la Generalitat, hi hagué 3 abats de Sant Pere de Gallians. Esteve Sala Cluf, de març a juliol de 1632, Gispert de Mata i d'Esbós, de 1644 a 1647, i Antoni de Solanell de Montellà, de 1710 a 1713. Fixem-nos en un d'ells, Esteve Sala Cluf. Esteve Sala Cluf fou abat de Sant Pere de Gallians entre 1631 i 1634. Fou elegit diputat en substitució de Pere Antoni Serra, bisbe de Lleida, mort abans de concloure el seu mandat i només a final del trienni. I per això el seu mandat fou tan breu. Va ser nomenat president de la Generalitat de Catalunya el 3 de març de 1632. El seu pas per la Generalitat va ser fugaç, ja que 4 mesos després del seu nomenament va ser triat el seu successor. És l'únic dels 3 abats presidents que moria sent abat de Sant Pere de Gallians. I com podem observar avui dia a la làpida, fou enterrat al creuer de l'església. La seva làpida hi diu: aquí reposa el cos de l'il·lustre i molt reverent Fra Esteve Sala Cluf, eximi doctor en Sagrada Teologia i digníssim abat d'aquest monestir benedictí. Exhalà l'ànima el 15 d'octubre de 1634. Esteve Sala Cluf fou el 91è president de la Generalitat de Catalunya. I aquest està enterrat a Sant Pere de Gallians.